Enmig de terres de vinya hi trobem una varietat de préssec única. És el préssec d'Ordal, que es conrea a Subirats, al Penedès. Tan sols una vintena de pagesos aposten per aquesta varietat, que es diferencia de les altres pel tipus de conreu, que li dona un gust únic. El valor afegit més gran que té aquest préssec, el préssec de l'Ordal, és que, varietat per varietat, el collim, passem de 3 a 4 vegades a collir-lo. Llavors, collim el préssec al punt de menjar, al punt de maduració òptim, el classifiquem i directament es va al mercat. I llavors la gent menja una peça de fruita que està madurada a l'arbre i al seu punt de dolçor. I del camp va directament al consumidor, sense intermediaris. Cada cap de setmana s'organitza un mercat a Sant Pau d'Ordal, on els mateixos pagesos venen el producte i la gent tasta i escull el que més li agrada. M'agraden, ja no puc fer res més. La gràcia és poder collir de l'arbre i menjar-te'ls. Exactament. Perquè quan passa per càmera ja, tararí, tararà. I aquests són fabulosos. Jo m'estimo més menjar-me un pexe d'aquests que dos del súper. Doncs canvia molt. Com a regal als visitants, uneixen el préssec amb el producte estrella de la comarca. Cada dissabte i diumenge, a les 12 del migdia, ofereixen un maridatge de cava amb préssec d'Ordal.